llegava on hi ha repegant. I tornem a esperar allí, per això. I sí, no. Està tallat. Està, veus, això. Ja vull, no? Quasi. Agarra una canya del canyís. Mare, quin caldo, mare! Trau el mòbil. Tu vas dir que sí, que on repregava... Això hi ha que anar a llevar-li, no? Estic així llevant-lo. Sí. Sí, ahora nosotros esto llamamos hacer punta. Porque no me cabe todo aquí, y entonces me la dejo ahí y la reparto. El 80% de la pansa anava a Anglaterra, però ells venien a comprar-me-la, no nosaltres l'enviaven allà, que és diferent. I normalment, quan posar-ne més? Més lleixi. Sí, hi ha que posar-ne més. Millor. Però té que ser tallet perquè posa l'altre. Arriba tot. Una mica, tu ho has dit. Sempre estem parlant en general. Ja, però perquè el mateix m'ho he pagat igual com està ara, però no és que estava, és que està. Però jo penso que està mal pagat. A granel. A granel, sí. A veure si cap tot. I a mitjà tomàquer farà poquet. I ara no tornarà. El que faig jo és més... Aquesta mistala és blanca del tot, quan jo la faig, que està verdeta, però... Si ven un millet de vin, no t'hi diré. Ara, que em poden. Jo l'he tornat. I vaig dir, eh? No, vosaltres a l'emissió, xica.